Vinga, som-hi, eh? A fort. 50 metres, a fletxa, a l'esquerra 5, 50 metres. Vinga, 5, 4, 3, 2, 1, som-hi. Esquerra 5, 50. Esquerra 6, 30. I esquerra 62, 30. A la senyal del revés, dreta 72, 80. I esquerra tope 150. Anem fins a la fita, esquerra 5, 150. Fins a la fita, esquerra 5, 100 metres i esquerra 41. Esquerra 41, 50 metres. Al final del 50, pont i dreta 3, 80. Anem fins a poste blau, dreta 4, per pont, sortida a 5. I esquerra tope 80 i dreta tope 50. I a l'arbre esquerra 6, 80, esquerra 6, 80 i dreta 3 als muros. Al final, dreta 3, 30. Esquerra 7, 60 i esquerra 6 més dreta 62, 30. Esquerra 6 i els muros, esquerra 52 i dreta 7, 50. Esquerra 42, aquí el muro, que tira a 5, 60. Vinga, dreta 7, 80 i dreta 7, 50. I esquerra tope 30 i dreta tope 100 vistos. I anem fins al final, esquerra 73 per dreta 6, aquella del final, esquerra 73 per dreta 6. 50. Esquerra 6, 30. I a les cintes dreta 6, 150 vistos amb esquerra i els cartells al final de tot. Dreta 3, cruce. Dreta 3, cruce, aquí. A la senyal dreta 6 que tira a 7, 40. I esquerra 4, 40. I esquerra 4 allà baix, 40. El muro, dreta 5, 50, i dreta 7, 30, aquella d'allà, dreta 7, 30, i esquerra 72, 80, i a la senyal, esquerra 7, 100 metres. I anem fins a, ojo, cruce, esquerra 6 i dreta 3, esquerra 6 i dreta 3, i esquerra 6, 50, cuideu, 150, dreta 5, dreta 5, 30. Esquerra 65, 80. I anem fins a esquerra 8. Aquesta 65 és molt llarga, 80 metres. Esquerra 8, 50 ara. Esquerra 8, 30. I al final dreta 6 a l'arbre. Aquí, dreta 6, dins, 60. Esquerra 83, 100 metres. I al final esquerra 62. Ojo, sortida, no arrenar. No, arrenar, 200 en dreta, tope. Anem fins al final, aquella d'allà, dreta 5, dins, 40 metres. I dreta 6, dins, 20 metres, i esquerra 5, no arrenar, no arrenar, 30. Dreta 64 i esquerra 32. Trenta metres. Dreta 52 per dins, 30. I resant, i immediat dreta 5, immediat dreta 5, 50, esquerra 8, 60. I el poste blau, esquerra 4, que tira 5 els muros. 50. Dreta 8, 80. I ojo, dreta 5 al final dels 80. Dreta 5, 30. I dreta 7, 100 metres. 100 metres. I esquerra 8, 100 metres. I resant per esquerra. I immediat dreta 7, 50. Immediat dreta 7, 50. A la senyal del revés, dreta 6, dins, 60. I dreta 6, dins, 30. I al final dels 30, esquerra 5, que tanca a 5.
Tanca 5 i obre 6, 60 vistos i anem fins a l'esquerra 4, a baix de tot. Esquerra 4, per dreta 5, dins 30 metres. Dins 30 metres, esquerra 6, 50. I dreta 6, ojo sortida per esquerra 6, 20 metres. Ojo sortida, esquerra 6, 20 metres i dreta 4, dins 100 metres. Dreta 6, vista per esquerra 5. Per dreta 6, dins. Per esquerra 3. Vinga, dreta 6, dins. Esquerra 3, al pont, aquí. 30 metres. Esquerra 6, 20 metres. I dreta 4, a les roques. Dreta 4, dins, 40 metres. Dreta 7, 100 metres. I a la fita, esquerra tope, 80. La fita aquella d'allà de l'esquerra tope, 80. I al final dels 80, esquerra 6, 30. I dreta 5, que tira a 3. A la senyal de contradirecció, dins, eh? Aquí tira 3, vinga, dins, 80. Esquerra 52, que tanca a 4 per... Tanca 4 per dreta, 4, dins. 100 metres. Al final dels 100 metres, esquerra 42, que tanca a 3, 60. Dreta 5, que tira a 6, dins, 30 metres. Dreta 7, a les pedres. Dreta 7, 30, i esquerra 6, que tanca a 5, aquí. 50. A la fita, dreta 4, 40. Esquerra 6, 50. I ara, ojo estret, esquerra 5, 40, i dreta 6, esquerra 5. I dreta 6, i final, 100 metres ara. Vale, s'acabó. Molt bé, eh? Molt bé, molt bon ritme. Molt bé, Gonçal. Bueno, ara fantàstic. Sí, estrenys, ho foto tot de davant.